Està gravant? És que quasi no me'n recordo com es fa això. Hola, em reconeixeu? Hola, sóc la Marta. Sí, sóc jo. Sóc la Marta, sí. Sí, aquella que té un blog, la que parla de llibres. Sí, sí, la que no calla mai. Ei, sí, em reconeixeu? Sí? Sóc jo! Hola a tothom, sóc la Marta. Benvinguts a un nou vídeo de recomanacions de llibres. I'm back, estic viva, he tornat a per més, torno a estar aquí, no m'ha passat res, no m'he mort, no he estat raptada ni res, bueno, he estat raptada pels exàmens, estudiant dia i nit a casa i per això no he penjat res, mil disculpes, sé que direu, bueno, que està penja aquest vídeo i bla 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 i després desapareix durant 2 mesos, doncs no, això no tornarà a passar per aquí, no mentre... Això no tornarà a passar per aquí, perquè perdoneu, mil disculpes per haver estat aquestes 2 setmanes d'exàmens, les 2 setmanes anteriors estudiant, les 2 setmanes anteriors llegint. Bàsicament em sap molt de greu, he estat amb els exàmens i no he parat atenció a res més i això inclou el blog, em sap moltíssim de greu i... sé que sempre dic el mateix i després desaparec o no estic prou pendent del blog i això vull que s'acabi d'una vegada, Marta, quan aprendràs la lliçó. Però la bona notícia és que quan acabo els trimestrals sempre tinc una sensació que tinc molt de temps lliure i tot aquest temps lliure l'invertiré en el blog. I, bueno, encara que no ho sapigueu vosaltres, hi ha molta feina darrere de la càmera i és que estic intentant fer-li un nou disseny al blog i l'estic intentant fer jo sola perquè, no sé, crec que és més personal. En qualsevol cas, si no puc més, demanaré ajuda a algú. Però estic intentant fer-li un disseny al blog i canviar-ho. He demanat ajuda als meus altres amics bloguers i, bueno, estic intentant fer-li una nova passada de pàgina, una dutxa, un refresc al blog, perquè estem a l'any 2015 i no sé, les coses han de canviar, saps? Vull que continuem mantenint aquesta relació entre lectora i lectors i vull ser molt més activa, moltes més ressenyes, molts més llibres, molts més vídeos, moltíssima més activitat i us prometo que això passarà, em sap moltíssim greu haver estat desconnectada, però I'm back, estic aquí i estic aquí per quedar-me encara que no vulgueu. I bé, doncs això, encara que no ho veieu, jo estic fent molta feina a darrere de la càmera. Continuaré penjant vídeos perquè vaig pensar que ja ho hauria acabat per quan comencés a penjar vídeos en marxa, però veig que no, per tant continuaré penjant vídeos i un dia us avisaré que hi ha un nou canvi al blog i faré el canvi de disseny quan ja el tingui acabat i entremig espereu-vos molts vídeos i després quan hi hagi aquell canvi també molts altres vídeos i moltes ressenyes i tot. Per si no us vaig avisar, no sé si ho vaig dir en el meu vídeo de cap d'any, a partir de les ressenyes seran en vídeo perquè crec que puc expressar el meu amor per la lectura i per aquell llibre i em puc expressar millor parlant que no pas escrivint i no sé, m'agrada més després editar-ho i els clips de lectura en general m'agraden molt, per tant les ressenyes seran en vídeo, tot i que també penjaré moltes entrades al blog i tots els vídeos de YouTube aniran al blog i les book tags, ja us ho vaig preguntar en el meu últim book tag del llibròfon, com les preferiu, escrites o en vídeo, feu-m'ho saber als comentaris i jo faré el que vulgueu. A més, ja us aniré informant de com van les coses a la ràdio, estic supercontenta amb el Clicat i les lectures de la Marta. Al blog podreu trobar un apartat que són les lectures de la Marta del Clicat, on podreu anar veient tots els vídeos que es pengen allà, us posaré el link i a més també hi ha molts projectes que aniran venint i ja us aniré avisant quan s'acosti més a l'època, però ahir va sortir un vídeo, bueno, va sortir al Super 3, una entrevista que em van fer a mi i a la meva amiga la Laia del Clicat, també fa la secció de música del Clicat de Catalunya Ràdio i vam sortir en una entrevista a l'Infocat de Super 3 i us deixaré el link a sota per si el voleu anar a veure, és molt xula i m'agrada molt. I res, a part de tota aquesta update i xerrada amb la Marta perquè sapigueu que estic bé i que estic viva, avui estic aquí per portar-vos un nou vídeo que és la TBR Jar Challenge del mes de març. La del mes de febrer no la vaig penjar i crec que el que faré serà guardar-me el seu tiquet per al mes d'agost, que és quan tinc més temps per llegir i que ho faré allà i aleshores em llegiré 2 llibres, me'n llegiré molts més, però 2 seguint la TBR Jar Challenge. Ara! Molt bé, anem a veure què toca aquest mes... Ai... Oh! Ha sortit volant? Està aquí. Ara! Molt bé,
anem a veure el TBR Jar Challenge d'aquest mes, que és... llegeix un llibre en una llengua que no sigui el català. Perfecte. Millor cosa que em podria haver sortit. Oh no, però és que en tinc molts. Per cert, estigueu atents per una book haul d'aquí poc de llibres. Anava a dir llibres en anglès, però no crec que serà en general d'aquests 3 mesos, de gener, febrer i març. Però l'altre dia vaig anar a la Comin i em vaig comprar la tira de llibres i també tinc Champion en castellà per llegir, per tant, això serà interessant. Vaig a fer la meva decisió i ara venim amb els candidats. Després de mirar-m'hi molt, he arribat a la conclusió de 4 llibres. To All the Boys I've Loved Before, de Jenny Han. Suspicion, d'Alexandra Monir. Harry Potter and the Philosopher's Stone, de J.K. Rowling. I Champion, de Mary Lou. Molt bé, ara en l'ordre invers aniré explicant el perquè de cada llibre. Champion perquè m'he llegit Legend i Prodigy i tinc unes ganes d'acabar la saga. I per fi ha sortit perquè no sortia, perquè ja tinc les portades amb aquestes edicions castellanes i catalanes i per tant m'estava esperant que sortís perquè no em volia comprar l'anglesa perquè si no les portades eren diferents. I per fi ha sortit i és en castellà, per tant compleix la norma. Harry Potter de J.K. Rowling perquè aquest any em proposo nou vídeo a prop de... Ei, perquè hi ha sorolls! Harry Potter de J.K. Rowling perquè nou vídeo alerta. Em proposo tot de reptes aquest any que us vull explicar i que vull començar. Per tant, us n'avanço un que és el repte de Pottermania, ja us explicaré en detall on el vaig descobrir i tot, que consisteix en llegir-se tots els llibres de Harry Potter des del primer fins al 7è, i jo crec que com a lectora m'he d'haver llegit els 7 llibres de Harry Potter. O sigui, no sé, és una cosa, és una fita lectora que crec que tothom hauria de tenir, i com que només m'he llegit el primer i fins a finals del segon, me'ls vull comprar tots, llegir-me'ls tots, per tant he decidit començar la col·lecció de nou en anglès, ja que només tinc els 2 primers, els tinc en català, però els vull tenir tots en anglès, i aquesta és la portada anglesa de tapa tova i és absolutament preciosa. Després tenim Suspicion, i aquest llibre bàsicament me'l vull llegir perquè vaig anar a la llibreria, el vaig veure, és d'aquells llibres que la portada ho diu tot, saps? El vaig veure, oh, bonic, saps? I el vaig treure, i oh, tapa dur. I doncs, com que tots els seus elements m'agradaven, vaig decidir comprar-lo i compleix la norma perquè és en anglès. I finalment, To All the Boys I've Loved Before, de Jenny Han. Aquest l'he vist a molts vídeos de booktubers anglesos que el recomanaven i vaig veure de què anava i em va semblar superxulo i el vaig demanar per Amazon i aquí està. Primer me'l van portar trencat, però molt bon servei d'Amazon, ho vam dir i me'l van canviar i me'n van donar un que estava bé. I aquest va d'una història d'una noia que escriu carta, o sigui, està enamorada d'un noi i per desenamorar-se'n, cada cop que s'enamora d'un noi escriu una carta d'amor com si li anés enviat però les guarda. I llavors un dia se n'entera que aquestes cartes han sigut enviades. I llavors els nois li comencen, jo et vaig agradar, no sé què tal, i té pinta de ser molt xulo i una, saps, una novel·la així mona i divertida, que també tinc moltes ganes de llegir. És una decisió molt complicada, però almenys tinc molts llibres per llegir que sé que em fan molta il·lusió. Per tant, el llibre escollit per al mes de març és To All the Boys I've Loved Before, de Jenny Han. És que la veritat és que tinc moltíssimes ganes de llegir aquest llibre. A més, vinc d'una altra novel·la amorosa i mona i com una comèdia romàntica de pel·li que és Girl Online, de Zoe Zuck, la youtuber, de la qual ja faré una ressenya que tinc moltíssimes ganes de gravar. I aleshores tinc la sensació de que ficar-me a Harry Potter, que un cop m'hi fiqui doncs és un no parar, saps? Perquè et fiques dins el món i és com si tu haguessis d'acabar tot. Suspicion és com més fosca, saps? I Champion és tornar a entrar al món del Day i la June, del qual vaig sortir i ara tornar-m'hi a ficar i d'estar preparada mentalment. Per tant, no sé, crec que aquesta és una novel·la intermitja per començar el mes tranquil·lament, després dels exàmens, saps? Una novel·la d'aquelles mones. Mireu el color rosa que té, o sigui... No sé, em ve molt de gust, a més la història sembla molt interessant i divertida, per tant, quan me l'acabi i ja us ho faré saber amb una ressenya i tinc moltes ganes de llegir-lo. Em posaré a llegir-lo després d'aquest vídeo.
Bé, doncs això ha estat tot per avui, espero que us hagi agradat aquest vídeo i espero que em creieu quan us dic que penso estar més activa i penso penjar més vídeos i, bueno, tot el que us he explicat al principi. Res, si vosaltres heu fet exàmens espero que us hagin anat molt bé, si els heu de fer espero que us vagin molt bé i ens veiem en el següent vídeo. Adeu!